Hola a tothom, intentaré fer un breu resum del que és el seminari sobre el passeig de qualitat. És un seminari orientat, pensat i dissenyat per treballar-ho d'una forma global i anant a l'arrel de les dificultats que pugui tenir el gos i la família i a la prevenció de possibles dificultats que puguin sorgir en un futur quan adoptem un gos a la protectora o al refugi o bé ens arriba un cadellet a la família com a nou membre. És per això que el passeig és un element i un moment importantíssim en el dia a dia de les famílies i dels gossos, perquè no és una qüestió de vaig a treure el gos a passejar i ja està, sinó que és un moment que com a concepte l'hem de plantejar com un moment de compartir, un moment de gaudir persona i gos, i que quan això es dona és un dels millors moments del dia, sens dubte. Totes aquelles persones i famílies que convivim amb gossos i que tenim l'enorme sort de poder conviure amb gossos i gaudir d'aquest moment del dia, sens dubte és un moment que aporta salut mental i física tant a gos com a persona. Però no obstant això, i malauradament hi ha famílies i persones que no poden gaudir d'aquest moment i que realment els suposa un autèntic suplici i calvari quan arriba aquest moment del dia, no? De treure el gos a passejar. Vale? Llavors, si canviem aquest concepte ja d'entrada, sinó que és un moment a compartir, ja estarem donant passes endavant a l'hora de la construcció d'un bon passeig. Vale? És per això que part del temari tracta sobre les emocions humanes, l'angoixa, les pors, la frustració que moltes vegades pateixen moltes persones i senten i es desborda i no saben com gestionar tot aquest tipus de situacions, i que molt sovint per aquestes emocions humanes els gossos es veuen privats de sortir una determinada quantitat de temps al dia, o bé n'hi ha molts que n'hi surten o que surten d'una manera molt limitada, i que això fa que agreugin les seves problemàtiques de comportament i dificultats. Per tant, un bon passeig i un passeig equilibrat, de qualitat, és aquell passeig que es construeix tenint en compte les necessitats del gos i les necessitats de la persona per poder caminar junts. Si tenim en compte això, podem treballar i construir un passeig realment que valgui la pena i un passeig de qualitat i que aporti salut a tothom. Llavors, en el seminari podrem veure per què tiba un gos de la corretja, els motius pels quals els gossos tiben de la corretja, com acompanyar-lo en el procés perquè això es redueixi i ho deixi de fer, les emocions en gossos, com treballar-les, comprendre-les i acompanyar-lo en tot aquest procés. Les emocions en persones, com gestionar-les i com posar-les a favor de la construcció i l'acompanyament durant el passeig, però alhora també entenent el passeig com un moment i element clau de la relació de la persona i el gos i de la família. I totes aquestes qüestions i d'altres més les podrem veure en el seminari de passeig a nivell teòric, amb totes les pautes educatives i terapèutiques que siguin necessàries per poder acompanyar el gos en tot aquest procés. Aprendrem a com construir un passeig des de zero, quines qüestions hem de tenir en compte, quins elements, quins factors a l'hora de poder construir un passeig i que cada passa que donem sigui ferma i estable. I alhora una part pràctica que es durà a terme per tal de posar en pràctica, mai millor dit, tot el tema del maneig del material i l'equipament que s'utilitza, i quina és la metodologia de passeig per fomentar un passeig tranquil, relaxat i que aporti harmonia al gos i a la persona. Tot això i molt més en el seminari del passeig de qualitat. Si en vols saber més, pots escriure'm al meu
telèfon, que sortirà aquí baix, o si no en el perfil d'Instagram ho podeu veure, i si no per correu electrònic. Qualsevol dubte em podeu contactar, i si voleu reservar plaça ens poseu en contacte amb mi i serà la millor manera de poder assegurar-vos la plaça. Moltes gràcies i espero els vostres missatges i ens veiem al seminari. Salut, gràcies.